Doncs el que tenim aquí són una instal·lació de 12 telèfons, sota aquest títol dels telèfons de l'EVA, i al final el que fan, diguéssim, és conjugar dues històries que ven des de llocs diferents, no? Per una banda, ve la història que arriba des d'un dels narradors o narradores del festival, de diferents orígens, en diferents formats, però portada per aquesta veu, i això es troba en una altra història, que és la història dels telèfons, no? Que venen de cases i de llocs cadascun diferents, són de persones que ens els han cedit, i que quan els cedeixen ja t'expliquen també què ha passat amb tot aquell telèfon, no? I crec que el bonic d'aquesta instal·lació és que es trobin com aquests dos relats, no?, en un mateix punt, i que les persones que passen per aquí poden gaudir sobretot de la narració que porta aquest narrador o narradora, però trobaran també en els plafons una targeteta on s'explica, doncs, que el telèfon que estan tocant de qui és, no?, i què ha viscut, no? Són 18 anys, 18 edicions, vam començar al Penedès, ens vam estendre cap a Baix Penedès, per tant, un àmbit territorial bastant més gran, i enguany fins i tot hem accedit una mica el que són municipis al voltant d'aquest alt i Baix Penedès. Per tant, tenim un EVA que ha anat creixent, i tot això ha sigut arran d'aquests dos anys que hem tingut de pandèmia, que ens han fet reestructurar, ens han fet repensar, i el festival ha esdevingut mòbil, en el sentit de que l'estructura fixada que hi havia, en certa manera ja no ha servit, ens hem anat readaptant, i a partir d'aquí han sortit noves idees que ha fet que vagi creixent. Per tant, són 18 anys que fan també que generen un creixement bastant exponencial en relació a d'on veníem, no? Tenim 70 i escaig espectacles que es repeteixen, molts d'ells, per tant això vol dir uns 100 i pico, 100 escaig, passis en total, al voltant de 31 municipis entre aquestes espores, Alt i Baix Penedès i després el Priorat. Per tant, també ens agrada dir que és allò que tothom té l'opció d'una hora o altra anar-ho a veure. L'eix i el pal de paller, però, segueix sent el mateix de sempre, i és la narració i la tradició oral. I aquest any recuperem molt el que és estrictament la narrativa, narrativa de narradors unipersonals, bàsicament gairebé tots els espectacles, amb capacitat comunicativa suficient com perquè sense cap mena d'element puguin fer-te entrar directament dins una història i gaudir-la. Internet? Però si encara acabarem a l'horitzontal, tu i jo, sense voler.